I són coses que em posen molt nerviós, però es fa el que es pot i molt content que hagi pensat en mi per fer això. El vers l'has fet a última hora o ja paties? No, he estat treballant, he estat fent coses des del començament, però acabar l'he acabat no fa gaire. Fa cosa d'una setmana, una cosa que vaig deixar estar. L'has fet tot tu? Sí. Tot? Sí, no... Per copiar-me, doncs ja ho feia jo. I s'ha fet el que s'ha pogut. Hi ha alguna part que t'hagi costat més que una altra? Doncs no, m'ha costat tot. No sabia gaire com posar-m'hi, t'hi poses i comença a trobar una mica el fil. L'altre va sortir. There's nothing like me and you. I'm not alone. Tell me you feel it too. And I would run away. I would run away. Yeah, yeah. I would run away. I would run away. El sol ens ha dut un nou dia de festa, una cerimònia engalanada de flors. Família i amics, reunits a l'església, esperen els nuvis per fer-los honors. Comença un viatge més enllà dels anys. Deixes enrere una llar, la vida d'abans, la casa dels pans, tot per l'home escollit. És el company que t'anhela i allunya la nit. Ara és l'hora de confirmar el vostre amor, d'entrar a un món nou, d'estimar i de gaudir. Venceu els obstacles amb paciència i fervor. Dos destins s'uneixen en un sol avenir. Dues línies que es creuen forjant un futur. Des d'ara preneu junts un llarg. We held hands and laughed, then we jumped in the water. Off the jetty we fly as the sun got hotter. We were any age, floating through space, happy for once in the human race. On this sweet Sunday and into Monday, your arms wrapped around me. Where my love has found me, has finally found me. But am I really free? If I could read your mind, I hope I find the same love I have in mind. If I could go back in time, I'd try to find you and make up for all this wasted time. Like a broken record, I'll stay protected.